En el Teatubes 15, que és avui, Sí. És veritat, hi ha una xifra més redoneta, serà caigut el micro. Efectivament, confirmem. Confirmem que serà caigut el micro. Avui divendres al Teatubes 15. Bueno, i ja que heu parlat tots, pues bueno, vos presente, com sempre, la inestimable companyia de Miguel Santamaría, Hola a tots. el que està manejant el micro, calla sola. Que no parla el tio. Vull encafadarme en Miguel. Ah, veritat, Antonio Martínez, Hola. que ja ve cabrejat de casa. que ja I ve tot el món cabrejat. m'escolta? A l'altre costat del cristal, el nostre Pere. Del bar. Hola, què tal? I públic, una persona que repeteix. A què sí, Maria? María Estefanía. Apellidos. I bueno, xics, en el programa anterior van fer... Ah, clar. Jaume, gràcies, Maria. És que sempre, bueno, pues, quan tinc uns companys que no se'n recorden mai de mi. Ja arrencàvem sense ell, Venga, hasta luego. Jo sóc la veu que no existeix. Qué bonito, por favor. Poético. La voz que nunca está ahí. Bueno, bonico si no te lo diuen a tu. Ya, El que nunca hace nada. Como Raúl. Raúl. Vale. Estic al costat del palo esperant-la. Pues la setmana passada, al Teatubes 14, van fer un especial de Juego de Tronos Joc de Trons. per la... Ah, la Visió en l'Àmbara? La sèptima temporada, la Sí, setena. la sèptima temporada sí, l'estrena. però per la estrena. Molt bé. L'estrena. És que Antonio Condú les estrenes... Està fluid el tio. Bueno, de volta en quant, No s'ha marcat. Quan t'obrin els cines. I... Xics, què tal va ser l'estrena? Espectacular. No vull spoilers, saps? Vull una paraula, Miguel. Arranca... Oh, una, arranca. Tio, arranca matant una família sencera. ¡Tío! ¡Qué bestia! Una frase. De res. Una frase. Sí, no, una paraula. The North Remembers. No, una paraula, Miguel. Què part de una paraula no has entès? Remembers. Mereix. Podria ser mereixer, podria ser un verb. Antonio? La pena. Bueno, No, són dos, bueno, Antonio. ja està. Són dos. Una paraula. Gran començament. Vinga. Vinga. Amazing. Ay, señor. Bueno, en el pròxim programa explicarem el concepte de una paraula. Una paraula. Por la serie arranca prou bé, tio. Pere, tú con yo, ¿no? Pere Cova. Increïble. Increïble. Marie, que també és una seguidora que... Pots arrimar-te al micro d'Antonio i dir la paraula? No vols? Cuando quieras. Valencià. En valencià, Per favor. arribada. Molt bé. Vamos, que ha sigut la millor definició, no? Sí. Per la vostra contestació de... Sí, no, està prou acertada, Ahí tenim problemes tècnics. Siri. Està Siri per així? Siri, i tu què t'ha paregut l'estrena? Pregunteu-li a Siri, a veure. I, xics, jo porto Ui. un dato curiós de l'estrena de Juego de Tronos. Ja. I és que el portal d'internet Pornhub, Això què és? Això, De com són això Pere? El portón, saps? Per què mireu a mi? bueno, aquest portal de porno en internet Ho ha dit la paraula. Tabú. té un dato curiós, i és que el dia de l'estrena, a l'hora que es va estrenar, va fer el registre de menys... Ahí, Hòstia, que cosa. Sí. claro. Que menos gent estava en la pàgina web. Casualitat? No lo creo. I mira que en aquest capítol no hi ha ningú en boles, veritat? Per això. Això és un spoiler. Ja Només clar. maten a famílies, no, Miguel? Ja està, ja. Però sí, és un dato curiós. és curiós. No sé si és de la gent que mira Probablement. Juego de Tronos o que de veritat era algo que, vamos, no sé. Jo ho deixo cair en l'aire No, és curiós. i penseu que ho veieu. Així que la pregunta d'avui és... A veure. Quin és... No, que broma. Quin portal? No, però sí, anem a començar amb la pregunta d'avui. Ai, de porno està, I és que, xics, estem en estiu, han passat esta setmana el 15 de juliol, la meitat de juliol ja, Sí. i estem en ple estiu. I en ple estiu, així, per lo menos en Altea, és costum de festes de barris. No? Tenim moltes festes, comenceu a dir. Una cosa... Sant Joan, Sant Roc, Sant Blai... Sant Lluís. Bueno, Sant Blai no. Sant Blai, tio. Sant Blai també, després. Sant Tomàs, Sant Isidre, Sant Pere... Sense parar, Tot és Sants, sant, tot és sant. no Pere no de David. Volta la tenim. Sant Antoni. El santoral ahí completet, I la pregunta A veure, ara va què? sobre això. Ah, bueno. Per a vosaltres, quina és la festa que representa l'estiu en Altea? És a dir,
cada algú té una festa que dius hasta que no arriba esta festa, per mi no és l'estiu, veritat? Jo crec que tota la gent que som d'Altea o de poble tenim eixa festa per excel·lència, no? Sí. Quina seria, Miguel? Jo, com he viscut tota la vida en el carrer Sant Pere, òbviament, i jo, eixes coquetes tan bones de bon matí, que bo, anar a la platja a agarrar patos, jo per a mi era... Cosa prohibida ja pels ecologistes. Menys mal. Jo ho feia de xicotet, no pensava tampoc massa. Que jo després me n'enduia a casa i els adoptava com a mascotes. Claro, amb un resultat una miqueta nefaste, però jo la meva però intenció era bona. Ahí estava. La meva intenció era bona. Em jugava la vida, però està bé. Per un pato. Així que Sant Pere, sí. Calle? Jo vaig deixar-li la de Sant Joan a algú que em conec jo, per allà darrere. No? Ah, no? Pues entonces Sant Joan jo. A la Pere, pues ja t'has quedat sense. Sobretot perquè està al principi de l'estiu. Jo tinc dos. Una és algun concurs de paelles que han fet en Sant Lluís o en Sant Roc, que això és un hite. I Sant Joan, perquè no som molt de l'Abret, però este any he tingut l'oportunitat de fer un documental i ho ha viscut de dalt a baix. Per cert, molt bon documental. Ja està fent l'espam. Gràcies. Enhorabona. I per això estic molt content i és com un inici d'estiu per a mi. I Calle? Jo No, pues jo diria que Sant Joan, perquè Sant Joan... Perquè l'Abret... Jo Sant Roc també perquè fan bona festa, posen sempre uns concerts. Sant Roc, però tu has dit... Jo dic Sant Joan, però paelles de I les paelles de Sant Lluís i de Sant Roc. Vale, com has dit. Jo de Sant Roc també dic. Així m'ha perdut alguna cosa, no? M'agrada Sant Roc per la festa i per les paelles també. Fem un concurs de paelles, participem, no guanyem. I també sempre m'ha agradat el Castell de l'Olla, però bueno, no és una festa en si, no? Sí, podria ser, clar. Pues el Castell de l'Olla. A mi també m'agrada molt això. Jo per a mi és Sant Llorenç. Molt bé, molt bé. Este any és el 12 d'agost, crec que cau. Sempre cau el meu aniversari, em fot la vida, però bueno, no passa res. Bueno, és una altra forma de celebrar-lo. Arribant a casa a les tantes, cansat de pegar-te la patejada del segle, però està bé. No poder aparcar... Ja anem a treballar. Ja anem a treballar. I Pere? Jo tinc dos. Una a Sant Antoni per adopció i l'altra al meu barri, que és Sant Lluís. Que bé queda sempre este home, eh? Sempre. Pues, xics, jo crec que a pesar de que ens agrada una més o menys, hauríem anar a totes. Sí. A part, sempre que ell calla el nostre amic, que és un fester, sempre li diuen coses positives del programa, veritat? Sí, jo sempre replegue molt bones crítiques. És més, ens diu a nosaltres que que per favor isquem per Altea. I jo tampoc que sigui massa, però bueno, quan ells, la gent m'agarra... No és que entres en casa, no? Així que si xiu de cara la gent, segur que vos diu coses boniques. Per a posar en context, per a calle i xir és entrar a casa. Vale, molt bé. És entrar a casa fent el pino. Pere no opina igual. Però per res. Veus? Sí? Perquè tu estàs en altre nivell, Pere. Clar, és que Pere, nosaltres parlem des del punt de nosaltres i calle és, vamos. Des de l'amater. Jesucristo. És veritat que quan tix... Ahí està. Això és una volta al mes. Com té que ser. I, bueno... Está molt ocupat el tío, Pues plan informatiu, como tiene que ser y seguimos. Y esas son las noticias de hoy. Y esto es lo que os traemos. I la setmana que ve... Algo pasa, La setmana que ve, xics, tinc que dir-vos que... Podríem dir-ho ja o van a fer este típic No. cliffhanger de que fas tu? Anem a dir-ho ja, Sí, per favor. perquè després ho tornarem a repetir i a fer un poc més... Incapeu? Incapeu? Estava ben dit, Pere? I... Sí, jo crec que sí. Pere ho autoritza. Pere, sí? Tira-li. Tira, vale. Quan vulguis vine així i no estigues allà en l'oficina apartat, perquè, vamos, te s'hi sent. És que entonces no sé qui vos dona micro pa camunt i pa cavall. Que la setmana que ve posarem un punt i a part, no? Posarem un punt i a part amb l'Alteatuber 16 fins a la pròxima temporada. Si tot va bé. Sí, home, sí, jo Si crec es tornen a quidrar... Si es tornen a quidrar, i si no es quidren, i si no es quidren, pues apareixerem així, llavors hi anem un ratet, també, no? I la setmana que ve posem el punt i final i volem fer... Un especial. Un especial, no seria especial, seria un programa fet per els nostres oients. Que bonic està avui. Fet per... Després tu estaràs més bonic. A lo il·lustres. Sí, a aquesta gent que ens seguís, que tant ens agrada riure en nosaltres, en les tonteries, en que perd aquesta hora de la seva vida per escoltar les nostres veus. També té mèrit, però bueno, això és un altre tema. Que millor forma d'acabar la temporada que dient als nostres oients que ens envien preguntes, les preguntes marroneres que vulguin. O si volen fer una pregunta a Cayetano, també. O si volen fer a Miguel, també. Antonio, també. A tots, a mi no fa falta. Tu també, a tu també. A Pere també. Que envieu aquestes preguntes, però si voleu fer un poc diferent, que siguin molt marroneres, tio. envieu-m'ho a mi privat. Molt bé. Clar. Així els nostres companys
no sabran de què va ni res. Jo somien que siga algo en plan ilustres ignorantes, completament. Ara- Algo bèstia, no? Algo bèstia. Completament. No sé jo. Ara les xarxes socials posarem els enllaços meus perquè m'envieu per privat. Telèfono, direcció, Tot, DNI... tot el que vulgui. Em val carta certificada, el que vulgueu. Però que arriben antes antes del dimecres a les 12 de la nit. O sigui, perdó, a dimecres a les 23:59. Ahí està. Per si acas, per tindre un dia jo ahir per preparar-me el Si tens tot divendres. el dijous per a fer. Claro, però tinc que preparar. El divendres necessites temps. Jo crec que la setmana que parlarem d'això. Ai, pues no estaria mal. Així que, xics, Miguel ens porta un poc sentimental, Un videojoc molt bonico. Calle Una sèrie nova. i Antonio. L'estrena de l'estiu. Pues, Com t'ho ha venut el tio, eh? com hem parlat abans d'un portal d'internet, Ai, mare. no dilatem més. Anem en Alteatubers. Pues així estem en Alteatubers 15, en el 107.6 de Ràdio Altea i també en l'app, on podeu escoltar esta hora fantàstica, meravellosa, espectacular, Indescriptible. indescriptible. Ara sí que veureixen una paraula, eh? Mira, això és bona, indescriptible per a... No? Per la sèrie. Jo Però me quedé de la de Juego de Marie, la de Llegada, perquè és que diuen 7 temporades esperant a la Llegada i... són ja, molt bona. Sí. El tio està fent spoilers, però no para, eh? Passa res, home. Pues Miguel avui es porta un joc sentimental. Podríem dir que sí. Jo, l'objectiu de la secció d'avui és tocar la patatona, perquè anem a parlar de Kingdom Hearts, La patatona com a cor sensible, com eh? a cor sensiblet, sí. Anem a parlar de Kingdom Hearts, que és un videojoc. Està ben dit, Kingdom Hearts. Kingdom Hearts, sí, efectivament. El reino del corazón. És Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Kingdom Hearts, Hola, anem a Break parlar. Heart. Que és un joc de rol d'acció que naix fruit de la col·laboració entre Square Enix i Disney, perquè resulta que en Japó les oficines de les dues empreses estan juntes. I un dia es van creuar els de Square Enix i els de Disney. Què passa? No, que pareix de risa. No, és veritat, és veritat. Es van creuar i els de Square Enix volien fer una saga de videojocs que estiguera a l'altura de Mario Bros. I l'única opció era juntar personatges de Final Fantasy amb Disney. Coneixeu Final Fantasy, xicons? Oh, Sí. sí, algo. Vaja. Aunque siga per el nom, veritat? I de jugar No, també. no, I de jugar també. El 7. Molt bé. O sigui, és molt que bé. jo crec que si no has jugat per almenys algun Final Fantasy, no has jugat mai a les videoconsoles. Jo no he jugat a Final Fantasy. Ah, pues ja està. Vale, Pues Toni no ha Antonio, jugat no a has jugat tant. Pues bé, el videojoc narra la història de Sora, que és l'elegit per el destí per a lliurar al món de l'oscuritat i per a lluitar contra els Sin Corazón, que són els enemics de la saga. Van a començar ja a pegar-li palets, Vinga. per a després acabar per tot lo alt. L'argument és el mateix de sempre, un personatge que apareix com a l'elegit, la càmera dona problemes moltes vegades, el sistema de combat li falta pegar-li una polideta i les seccions de plataformeig, és dir, quan bota d'un puesto a l'altre, són molt tosques, sobretot a l'hora de controlar els bots del protagonista, perquè està molt mal polit. Dit això, me compreu el joc? Pues no. Home, jo si dius alguna que té a veure en Final Fantasy, encara en tens ahí. Bueno. Però vosaltres ja hauríeu de saber que un producte és més que la suma de les seues parts. Per exemple, Stranger Things. Veritat? Vosaltres teniu Stranger Things, que és una bona sèrie, però per aquest empaque que té. No sols sumant les parts de guió, en personatges, sinó que té alguna especial, veritat? I és que en aquest joc passa justament això. És un joc molt especial i ho demostra només començar el joc. Aquesta peça podria ser perfectament el tema central d'una història d'amor, d'una superproducció de Hollywood. Sí. I sabeu el que és? Un piano. No sé, un naixement o una presentació... És el primer que escoltem només arranca el joc. És la pantalla inicial on et dona l'opció de pegar a partida nova o a cargar partida. Es sol dir que les imatges inicials d'una obra, d'una pel·lícula, d'una sèrie, determinen el to general que va tindre. I clar, així tenim una imatge del protagonista, sol és ell, molt blanca i molt pura, amb aquesta cançó de fondo, A mi em recorda una cançó del joc este que vas dur no fa molt. del Last Guardian. Eixe, Pot ser, sí, és que són jocs molt pareguts. Això és un simple menú inicial, ¿vale? Ah, encara ni has començat. Encara ni has començat. Encara no has pegat ni a nova partida. Pues jo em passava ahir 10 minuts, eh? Molt Fàcil. bé. Esto lo que és una clara declaració d'intencions per part del director del joc que està dient-te, només li pegues al botó, vas arrencar un viatge que va marcar-te. Que, per cert, un incís d'això. No vull trencar la secció, ¿vale? Per res. Ja avisé abans. Dime. Que alguna volta vos heu esperat de la cançoneta esta del principi dels crèdits a veure quan te repeteix? Com? Home, jo en esta em quedaria tot el dia. Aquestes cançons duren X temps, val? Esta dura un minutet. Però Un sí. minut. Ah, vale. T'has quedat a veure com acaba i com comença altra volta? Jo en esta em quedaria, però no ho ha fet.
Era un incís. Vale, però és que la cosa no es queda ahí, perquè és que en aquest joc tenim una història de lluita i superació com a poques, que Que toca músiques. temes... Que música. Pues tot el videojoc, és una passada. Pareixes Cayetano portant la secció. És que vull tocar la patatona, en la fórmula de calle funciona bé. Bueno, toca temes com la identitat d'un home mateix, la fidelitat, el valor de l'amistat, la superació, la corrupció dels ideals en pos d'aconseguir una meta major, i tot això, per si fora poc, el que vos acaba de dir, visitant els mons dels nostres personatges de la infància. Vas a veure a Aladdin, vas a veure a Tarzan, vas a veure a Pinocho... Clar, i sempre, a més, A l'Ànec Donald també. a l'Ànec Donald, apareix l'Ànec Donald i apareix Goofy. Tot això amb la presència d'altres personatges més icònics encara del món dels videojocs, com Cloud, Sephiroth, també. de Final Fantasy, Joder. efectivament. Clar, és que en aquesta carta de presentació... I a part, quan aquest joc va fer mal, ho aconsegueix. Perquè veure a Bèstia trencada de dolor per no poder salvar a Bella, trobar-te a un Pinocho derrotat perquè no pot suportar més el fet de no ser real, o no poder evitar que Riku, l'amic del protagonista, caiga en l'oscuritat, són punts que et desgarren l'ànima. Això haurà passat en algun videojoc a vosaltres, de dir, no pot ser. De que el dia ven algú que dius, Efectivament, alguna mort o algun canvi de guió... Home, jo en la saga Metal Gear, que després n'hi ressusciten i, bueno, o sea, ja... Però hi ha moments que dius, ostres, m'han llevat així a Snake o m'han llevat a... I te toca. Dius, esta influència, al final són influències per a tu. La lleven. Però clar, de repent et trobes a tu mateix en una situació que de no existir aquest videojoc no podries viure. Et trobes lluitant al costat d'Aladín o de Tarzan, et trobes visitant el País de les Meravelles de la mà d'Alicia o sorcant els cels de Londres junt a Peter Pan. O, per exemple, debatint amb Jack, de Pesadilla entre Navidad, sobre si el mero fet de tindre cor és el que et converteix a una persona en una persona i no les decisions que prens. Són moments completament màgics. Per tant, una volta dit això, com podríem definir aquest videojoc? Com podríem definir l'experiència que és aquest Kingdom Hearts, que ja vos dic que és una experiència increïble. És una aventura que tots hauríem de viure en algun moment de la nostra vida, un viatge que narra una d'aquestes històries d'amor que, aunque no es conten en veu alta, saps que estan ahí. O sigui, no fa falta contar-les en veu alta perquè veus els personatges com es miren, el carisma que tenen, el que transmeten. És una història que té com a tema central el cor, però no el cor com a òrgan que bombeja sang, sinó com a motor de la voluntat humana, com a clau per aconseguir totes les teues metes que desitges. I per a tancar la meva secció, que van dir que avui serà curteta, què us pareix si vos dic un parell de frases del videojoc? Per allà acabar de derretir-vos. Va, vinga. Pues anem allà. Són un parell de frases que van separades en el temps, però que jo les junte d'una forma Que espectacular. diu algun personatge o algo. Efectivament. Són en castellà l'únic, però m'ho podeu perdonar, no? M'ho podeu passar per alt. Sí. Vale. Posarem subtítols. Al YouTube, no? Vols que faig jo? Vaig a traduir-ho? Sí. No, perquè entonces va ser una locura. La dius tu i ell ja... que és llarga. És llargueta, és Li baixem el llargueta. bo a Miguel i per damunt Jaume... Sí, clar. Valencià. Como podemos a cagar un rato. Vale. Venga, va. Diu, el corazón puede ser débil. Vam parlar de no xapar de secció i ja està la xapeta, eh? Va, vaig arrencar una altra vegada vinga, va. per als nostres espectadors, Oyents. oyents. Diu, el corazón puede ser débil y a veces puede ceder. Cuanto más te acercas a la luz, mayor será tu sombra. Pero no tengas miedo y no lo olvides. Tienes el arma más poderosa de todas. Tan solo recuerda, tú eres el que abrirá la puerta. Rogamos para que terminen nuestros pesares y nuestros corazones se unan. Ahora me pondré en marcha para cumplir ese deseo. Y quién sabe, quizá no sea tan duro emprender el viaje o quizá ya haya comenzado. Son muchos los mundos, pero todos comparten el mismo cielo. Un cielo, un destino. I es lleva els cascos i tot. I fins així la meva secció, xics. Jo per un moment pensava que estava en Radio Maria, tio. 13TV. I crec que no sóc l'únic que ho va pensar, veritat, Pere? Tio, pareixia que estiguem en missa. Avui Miguel venia Avui vinc. sensible. Era, O altres més? no, era la meva oportunitat, ja que va acabar la primera temporada i no saben si van a tornar a cridar-nos, de soltar la bomba esta emocional i anaven a casa ben buidet. No, i que sempre que mos ha dut jocs, jo crec que este joc és dels que m'estan marcant, no? Tota la vida. A més, és uno que té aquest valor a añadir perquè va ser el primer que li vaig dir als meus pares. Este videojoc el vull. Fins a la fetge m'havien comprat jocs que eixien o que el meu cosí tenia. Este va ser el primer que vaig dir jo. Papa, mama, he vist un anuncio i este el vull. I clar, No. això et marca, vull dir que no. Estos jocs que ens du Miguel
són un tipus de joc molt concret, no? Perquè potser tu dius, mira, FIFA, pues sí, moltíssimes hores la FIFA i m'agrada molt, però tu dus uno des que va directament al cor, no? Des que val la pena- Una experiència Que Jo, és, sí, sí. del videojoc. que el Clar. transporta molt fora del món real Mhm. per a estar en un altre món. I ja heu sentit la banda sonora, que és tota... La banda sonora és parlar increïble. del primer, del Kingdom Hearts 1. És que, de fet, ara va eixir, està a punt d'eixir el 3, o eixirà l'any que ve, però era això, era la meva oportunitat. Jo, com dius tu, jo no vaig a tot un FIFA, no vaig a tot un Call of Duty, perquè ja coneixeu aquests jocs, tot el món coneix aquests jocs. Jo vaig a dues peces que mereixen la pena. Art. Molt bé, art en el món dels videojocs. Molt bé, calla, bona definició. Pues xics, per segona volta jo ja m'ho ja l'he acabat. Segur? Sí, No té res més que dir. no vull plorar. Pues, aprofitant d'aquesta música, Calle ens porta una sèrie d'anime de Netflix. Anem a pegar uns palets, eh? Anem a enfadar-nos molt, Miguel i jo. Avui. Sí, en Radio Altea. Ah, sí? En Ah, sí. Radio Altea? Un divendres. De abraçades a... Que bromes, eh? Però abans... Al Teatubers 15. És que estava la cançó pa fer-ho, claro. Pues Calle avui ens porta una sèrie d'anime, Ai, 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 què va passar? De anime, Miguelet. però Calle, què Dime. és anime? Què Què és anime? Què és anime? Pues, I perquè no jo significa, entenc... vamos, chavales! En Que valencià. també, que també, que també. Com Pot veig ser. avui? Sense dormir, Pornhub i vinc això. sense dormir. Pues, pel que jo entenc, que no és molt d'anime, A veure. és una pel·lícula o sèrie... Pel·lícula? Bueno, vols explicar-ho tu, Miguel, que eres més... Sí, explica-ho, ara. És animació japonesa, punto pelota. Pues ja està. Pues mira, la sèrie que duc és de Canadà. Bum. Pues no és un anime. És animació, és una pel·lícula d'animació. Animació, exactament. Pues ho venen com a anime. És la nova sèrie de Netflix d'anime. Molt bé. Què es diu? Castlevania, Castlevania. o com diuen molta gent, no sé per què, Castlevania. Això era- Castlevania. Era un joc de, Era un videojoc, molt bé, i És molt bo, que a més. de Nintendo 64. I d'abans. Sí, De sí, fet, correcte. Este... Ai, sí, el de la NES està Sí, també. sí, Sí, de el fet, primer. este és del 3, Castlevania. Jo no el coneixia, però l'he vist avui. Castlevania 3 és un d'aixòs jocs de 16 bits, Sí. superguapet. Jo el tinc a casa, si voleu vindre a jugar. Molt xulo, molt xulo. L'he vist i té molt bona pinta. Sí, sí. En la Nintendo Mini clàssic. I molt complicat, a més. Eixa sí. Eixa és, Diuen tots el mateix. és una passada hipercomplicat. i és molt difícil. Molt complicat. Pues esta sèrie parla d'esta història, que és Dràcula, en el segle XV, en esta època de baixa edat mitjana, ja, final de l'edat mitjana, Inquisició i tot això, no? Molt bé. Ese rotllo. i com ell, a una reacció de l'Església, actua. I actua enviant les seues ordres del mal i de l'infern a Wallachia, que és una part de Romania. Ho has pronunciat molt bé. Sí, o Wallachia, no sé. I allà apareix el nostre heroi, que és Trevor Belmont, l'últim descendent de la família Belmont, la família que combateix els vampirs des de fa segles. I ahí transcurrit la història, no? Però bé, per què he vist jo esta sèrie? Que és Per què? la primera gran pregunta. Com molts de vosaltres sabeu, jo segueix que en aquesta tarea titànica de veure les 7 temporades de Mad Men i encara estem ahí. Encara estàs ahí? Jo crec que per la segona temporada te l'hauràs... O sigui, la segona temporada del Teatubers Encara estàs per allí. estaràs ahí patint. I ja t'agrada, no? Sí, però se m'està fent llarg. Per cert, esta és la banda sonora de l'anime? Pues molt anima... No, és, perquè ens parla prou del tono de la sèrie fosc i de brutea. Parla de la brutea que té, no? I això, jo estic en aquesta tarea de veure Mad Men i necessitava algo lleuger, algo curtet, perquè ja estava, dic, 7 temporades i no s'acaba això. I dic, algo curtet. I de repente Netflix trau esta sèrie que són una temporada de 4 capítols i damunt els capítols de 25 minuts. I dic, I que si li lleves l'intro i l'outro són 20 minuts. 20 minutets, pues dic, a ello. En una horeta te'l Jo veus. tinc que dir que em va sorprendre que Netflix apostara per una sèrie d'animació. És que de fet... Que no té ninguna, no? O sigui, a fer vàries, sí. Sí? Sí, però esta és, diguem, com Tope gamma, una no? bandera, sí, és top. És un projecte que duia des del 2005 per a Ivan Band i és un d'estos projectes que s'agarra a Netflix, es veu que tenen potencial i es acaba aposta per ell. sí. Molt bé, això sí que I per això em mola molt. I dic, bueno, jo no sóc un fan de l'anime i així em vaig enfadar amb en Miguel. De fet, no m'agrada gens l'anime perquè tinc prejudicis i és una cosa que tinc que millorar, però tinc prou prejudicis perquè em costa molt clarament la història. I dic, bueno, però com és com Netflix, jo necessito que m'ho masteguen, m'ho faig en facilet, sí. no? Que siga tot ben comercial i ben facilet i, pues, bueno, i com és curtet. I m'ha encantat perquè és com una porta a un nou món. Tu entres a aquesta sèrie
el transporta a un món fosc, un món de vampirs, dius, perquè és una ciència-ficció molt extrema, tens que suspendre la incredulitat al 100%, però és que aconsegueix, no? Aconsegueix dur d'aquest món d'oscuritat, en uns... Això que parlàvem de l'etalonatge, doncs en uns tonos freds. Molt, sí, freds. Sí. I quan veig Dràcula, per exemple, són molt... Sí, perquè n'hi ha foc i tal, però és molt oscur. Tot és molt oscur. Sí, això sí. Molt oscur. I la veritat, jo sols he vist 2 animes. Death Note, Home. que em va semblar molt Ei, i este. I crec que potser pues, hauria de començar a veure algun altre. Quan acabeu tots parlaré jo. Pero Dragon ¿Seguro? Ball también era anime. Claro que Sí. ese es el problema. La I gent diu, Oliver i Benji. claro, ahí está. Todo el mundo diu Dragon Ball, Oliver y Benji, Digimon y Pokémon anime. Ja no m'agrada l'anime. Problemetes. Però no vols recomanar-nos algun? Jo, És que per supost que de tots recomane. els que acabes Però per de això dir dic, ara- preferís que parleu vosaltres i... De tots els que acabes de dir ara, jo sóc un calle, tinc molt de prejudicis Ja, és que- sobre l'anime. Però sols he vist Pokémon. Això també compta, no? Claro. Pues, És anime, clar, que és anime. Sí, però És anime. Per a xiquets, però és anime. és anime com si fos europeu. No sé si m'explico. Pokémon, dius? Sí. És més... Però per rasgos de les Sí. cares. Bueno, però... Sí. O per les gotes d'eixe suant. Aquestes coses. Això és d'anime. Perquè Shin-Chan Això és anime, també. seria anime. Clar. Una caricatura quasi a voltes. Sí. El fet de... Sí. Jo sí que és cert que a mi l'anime em costa perquè quan després t'acostumbres, per exemple, a Pixar, el que fa Pixar, en tant de detall, en tant de matís, així com que el falten coses, no? El falten sentiments que transmetir. Però sí que és cert que quan tu li dones el teu vot de confiança a una sèrie com esta, que està super ben feta, L'oportunitat. i que la història és boníssima, a més en personatges amb molts matisos, que no són o blancs o negres. A part, Dràcula és Richard Armitage, o Això, com es diga, que sí. és Thorin Escudo de Roble, del Molt bé. Hobbit, que el xic, pues, joder, té una veu molt Hòstia, important. una veu, Gràcies per ser tu el que ho dic, vull llevar-me el papeló de tindre que dir-ho jo. Ah, el Armitage, no? Esa J ahí. Pues sí, està un altre dels nanets, Ah, ja no ho sé. un altre, que fa de... Ell fa el que tu has dit, fa de Trevor Belmont. El tio... No, Richard és Dràcula. Segur? Està descol·locat. Home, eixe nas és irreconeixible. Ja, però ell fa la veu soles. No, irreconeixible no, és reconeixible. És reconeixible, sí. Ell fa la veu. Ja, però home, també es basa una miqueta... Ara fem el que busque, ja està. De totes formes, la Bueno. gent... Perquè, Mentre Toni va parlant... O sigui, vostè- ompli. perquè la gent ho sàpiga, si vol escoltar aquestes veus, té que veure un original. Per Vull dir, no van a parlar en és que ja espanyol, donem per saps? sentat que les sèries tenen que veure en original. No, això sí. Sí. Perquè I- són actors Ja estem llevant l'imèrit als pobres dobladors. No per mèrit, sinó per... També està ben doblat, també en aquest Sí. tipus. A mi, la veritat, a mi em va agradar clavar un anime una pel·lícula que Tarantino, la veritat que poc clavada qualque tonteria que ho fa bé. Tarantino és molt fan de l'anime, per I en exemple. Kill Bill va gravar un moment que contava la part d'anime d'una dels personatges, que era Sí, la villana, de la Ren, esta Rey. Sí, o algo com es així, diu, no? no recordo el nom. que clava justament eixa escena en anime i dius, tio, esto que pinta ara en... I puah, em va encantar. Però ell s'ho pot permetir tot. Que és que No, està clar, és Tarantino. Te ho clava tot, el tio. Pot clavar un hip-hop en un western. En un o sea, western, un rap ahí. O sea, O un Pues- zoom en cámara, ¿eh? bueno, i mentre Cayetano siguis No, és que buscant. no sé per què no és, però... Està t'ho he de dir. picaet, està Pues, picaet. Miguel, si Bueno, pots... pues uno o l'altre. Què voleu que vos diga del... I el que passa és que és una sèrie que té una història que t'atrapa mogolló, perquè és Dràcula s'enfada, va tal, però l'heroi que tenim no és un heroi a l'ús. De fet, el primer que veiem de l'heroi és quan rep una pallissa en un bar, en una tasca, en una posada, quan li peguen una pallissa. Va una miqueta de xulet i li palpa la careta. Total, que després veiem com ell va trobant els seus punts forts i va creixent per a fer-se aquest heroi, perquè al final serà. I al final veiem una persona que utilitza aquests elements que ja apareixen en el joc, com per exemple un làtigo. Di látigo. Làtigo en valencià, com es diga? Jàtic? Ja t'hi No, no t'arriesgues. No, ho acabo d'inventar. Que està com... Té com un hechizo, que tampoc sé com es diu. Un encanteri. Vale. Ai. Encantari o encantament? No sé. Jo què sé. Bueno, que vull dir, és molt efectiu contra els vampirs. I en un moment d'una batalla així improvisada que agarra ahí a uns camperols que es posa a lluitar i diu, ¿hay por aquí algún cura? Sí, pues vete a bendecir agua y la envía para allá. Tú traes sal, tú traes... Y monta ahí como un kit de supervivencia rápido contra vampirs El ABC, no? i passen coses guais, passen coses guais. És super violenta,
però però bestialment violenta. A mi fa gràcia la gent que diu que l'anime és pa xiquets. Fa molta gràcia. Però això és per xiquets que estiguen malcriats. No, però es refereixen que són... Va, da igual, anava a fer un comentari ofensiu. Sí, que avui estàs... Ofensiu cap a l'anime, així que no he dit res. Jo he vist animes en què una horda de zombis nazis es mengen a xiquets. Saps? Tu, a quin xique li poses això? O sigui, si no te parauen ser zombi, I ser nazi. No sé què és pitjor, zombi o nazi. No traguem els nazis encara. Bueno, I la cosa és, esta sèrie a mi se m'ha fet... jo la vaig triar perquè dic, vull que algo curtet, no? I què passa? Que és tan curtet que es fa curteta. claro. Perquè és que en 25 minuts per 4, pues tu diràs, en Doloretes teu ventiles. I el dia que es va estrenar han dit que van a renovar la temporada, Això però s'ha dit. ja l'any que ve. L'any que ve. Setmana. O sigui, n'hi ha Setmana Però ja més, renoven la setmana que ve, digo, hòstia, sí que fan faena, Així que n'hi ha que esperar un any, una llàstima, però Mereixerà la pena? que tot siga perquè gent com jo puga arrimar-se més a l'anime i descobrir este gènere. Espera, que vull recomanar ja Ai, pega'mos tots els pales que vulguis. tots els palos que vulgui. Mentre jo busque a Richard Armitage, Molt bé. A nivell de sèries, sí. Monster, de fet, és una sèrie que van a fer en live action, que és en carne i hueso, que és un metge japonès que es veu, està treballant en Alemanya i es veu rodejat per una sèrie d'assassinats que ell té, de forma indirecta o directa, ja això no vull fer spoiler, està molt relacionat a ell. Total, ja, els spoilers que porteu avui. Ja, i està relacionat amb la Segona Guerra Mundial, en el fet dels nazis i tal, que sempre és molt morbós treure els nazis, i és una sèrie increïble que toca temes com el suïcidi, la identitat d'una mateixa, no? Això és molt recomanable. Hi ha una miqueta més fantasiosa, que a ta volta no vos agrada, Full Metal Alchemist Brotherhood, Collons, que ja sols en el nom, Full Metal Alchemist Brotherhood. Sí. Espectacular. I a nivell de pel·lícules, que sí que teniu, que això és l'ABC, l'estudio Ghibli. Ah, sí. Joder, La princesa Mononoke, Viaje de Chihiro, Això sí l'he vist. Mi vecino Totoro i El castillo ambulante. Això són... La princesa Mononoke té una banda sonora que algun dia podries dir bandes sonores de l'estudio Ghibli. Perquè són màgiques, són M'he màgiques. escoltar-les. Sí. Lo més paregut a... I si passa el filtro? Sí, passarà. Lo més paregut a l'estudio Ghibli en Occident és Spielberg, perquè destila eixa màgia, Bueno, pues pos duro. Ja Eixa ha passat màgia el i- filtro. Ja en esta temporada Ja tenim ha passat prou, el no? filtro. eixa innocència, i recomanen moltíssim per iniciar-vos en l'anime Monster, que és una sèrie és un thriller policíaco, i La princesa Mononoke. Pues per acabar aquesta secció, vull confirmar que Trevor Belmont està narrat per Richard Armitage. I li pega el palet a Miguel. No passa res. I Dràcula qui és? L'altre. I qui és l'altre? Para fer buscar-lo l'altre? No, vinga, l'altre nanet. Bueno, calla, fem una cosa, busca-lo i mentre anem amb Bruno Mars. Ui. I així 8 minuts. Joder. Miguel, hem dit que no anàvem a fastidiar les seccions? A mi m'he xapat. Ha sigut Jaumet. Qui te l'ha xapat? El què? Això qui? Què ha sigut? Jaumet. Vale, pues... Arrenquem? Pues sí, Antonio, ens porta avui a Nolan. A Christopher Nolan. I jo crec que, almenys per a nosaltres, és l'estrena de l'estiu, pense jo. N'hi ha diverses pel·lícules que encara no s'han presentat. Sí? Estem en directe o no estem en directe? Sí. Sí, Que sí, estem sin parar. sí, Antonio. No, és que estem tenint uns xocotes problemes tècnics, ja que Miguel s'ha quedat sense veu. Però no veu literal, sinó uns xocotes problemes tècnics que no ens han passat durant 15 programes, però... Que coses avui, El 15. Ja en tenim, no passa res. Ja tinc veu. Sí, i manejar de micro també. Vamos. Bueno, Antonio, continua amb el teu... Per això dic que encara queda un par d'estrenes importants aquest estiu, però jo crec que almenys per a nosaltres, o especialment per a mi, esta pel·lícula per a mi marcarà l'estrena de l'estiu. Anem primer en el tràiler i després comentem una miqueta, vos comento de què va. Vale. Així bé? Casco. Al Los tanques enemigos se han detenido. ¿Por qué? ¿Para qué desperdiciarlos cuando pueden aniquilarnos desde el aire sin inmutarse? Hay 400.000 hombres en esta playa. Ja queden 200.000 menos. Queden menys ara, 200.000. De qual, Pues esta pel·lícula es diu Dunkirk. Com? Dunkirk. Dunkirk. Fa referència a una ciutat, I en espanyol? una localitat costera de França.
I en espanyol? Dunkerque. Pues igual, Jaume. No sé com... No. Dunkerque. Dunkerque. Claro. Pronuncia-ho en francès, tu que... Dunkerque. Dunkerque, no? Seria? Dunkerque. Que mal està el Dunkerque. programa. Esta no és música, Pere, també. Nova pel·lícula escrita i dirigida per Christopher Nolan, un director que tots coneixem que ha fet pel·lícules, especialment a Calle l'agrada. Ha fet pel·lícules com Memento, la trilogia de El Caballero Oscuro de Batman, Origen. Inception, com li agradava dir a Miguel. Inception. El truco final... Sí, Interestelar, també que va ser l'última. I també l'agrada clavar Som flashbacks, També l'agrada, sí, crec que sí. És que és un mestre dels termes narratius. Vull dir, ell conta el final d'una pel·lícula al principi, com en Memento, comença contant la pel·lícula pel final Sí, i acaba pel principi. exacte. Però bueno, quanto menja? Memento està justificat. Pues a mi no m'acaba d'apanyar, massa flashbacks. Ai, Miguelet. Això quin comentari de paleto. És com que vol fer una pel·lícula per a gent molt intel·ligent, però te va explicant tot el rato a base de flashbacks. O fas pel·lícula per a gent intel·ligent i n'hi ha algú que no l'entenga, Mastegaeta, o no? fas Dora l'exploradora. De quin exemple estàs... O sea, El truco final. Jo Interestelar encara no l'he vist. Sí. El truco final, dius, jo l'havia pillat ja, dic, ai, que bé. I de repente clava un flashback i cap. Pues si no has vist Interestelar no opines això. Bueno, pues me la veig per la setmana que ve. Vale, crack. En fi, així este director lo que ha fet és Ja tinc veu. ficar-se en el gènere bèl·lic, és la primera pel·lícula que fa, gènere bèl·lic, En què? el gènere bèl·lic, És que m'ha molat com has dit la paraula. Gènere bèl·lic. Ho he dit com tot, com una soles, de Gènere guerra, bèl·lic. de guerra, ¿vale? Belec. S'ha clavat. És la primera volta, no? La primera vegada que fa, sí. Que van dir, i a tot el món li va causar expectació això, hòstia, a veure com ho fa. I el que vol representar en aquesta pel·lícula és un moment destacat de la Segona Guerra Mundial, Sí. que va ser l'evacuació d'esta ciutat, de Dunkirk, per part de tropes aliades degut a l'abans dels nazis en França. Sí, jo si em permetiu, és un dels misteris més grans de la Segona Guerra Mundial, com Hitler, després d'espentar a totes aquestes 400.000 o no sé quantes mil 400.000 posava. tropes a la mar, en els tancs va pegar una pallissa, i anaven en vaixells de guerra i de no guerra i de civils. No, això va ser una locura. Es haguera pogut matar a tots en els avions i pues, 400.000 menys compten. Hòstia. I va decidir parar l'atac, però expressament ell, i no sap massa per què. I de fet, d'aixòs 400.000, uns quants tornarien en 1944 en el desembarc de Normandia per a reconquistar Europa. Sí, Ironia, eh? N'hi ha que dir que Li molava. aquest moment va ser en 1940, o sigui, va ser pràcticament a l'inici de la guerra. I el que estava dient Calle, des de Gran Bretanya duen tota classe de vaixells, de barquetes, qualsevol cosa per evacuar a totes les tropes i que constantment estaven assetjades per bombardejos dels avions alemans. I o sigui, això era horrible. O sigui, imagina't, pràcticament aïllats allí, cada volta menys menjar, tornant-se locos allí, vull dir, n'hi haurien suïcides. Segur. I constantment els bombardejos, que qualsevol moment podries morir, en fi. Jo, si sóc sincer, la història no m'atrau molt, de la pel·li en si no m'atrau molt. Sí que m'atrau perquè el director que la fa sempre conta alguna especial. Sempre. A mi em va sorprendre també que llegira I aquesta espero història. anar a veure-la. Però no és la meva història preferida. Jo suposo que exactament per el que has dit tu, que quan no és... Molta gent no ho coneix, a millor, o Ja, pot ser. vol com si fos un tributo, no?, a aquesta gent que va estar ahí. També cal dir que ell és britànic Sí. i quasi totes les pel·lis que fa i les històries que conta són americanes, no? Tenen que veure també en... Sí. I és la primera vegada o la vegada que més s'ha arrimat a la part britànica, no? Sí. I diu que això li ha marcat molt a ell. Li ha servit per a... En aquesta música més tendra que em poses, l'ha servit per a arrimar-se a la seva part britànica. Jo crec que tirarà per la tensió, clarament, per això, el que estàu dient, la sensació d'estar assediats, dels bombardejos i demés. Claustrofòbia i no? Sí. Com? Com has dit? Com has dit? He dit claustrofòbia. Ostres, és més complicat que claustrofòbia. Jo crec que tirarà per ahí. I si ho fa bé, pot ser... Sí, jo he escoltat per ahí que la pel·lícula té poquet Per ahí. guió i... Per a on? Per quina part del TEA? No, Per el casc antic. Han dit, pues jo crec que té poc guió. En quin bar, En pàgines web de cine, Ahí les està. crítiques. Entonces ho has llegit, no ho has escoltat. Bueno, pues també, pot ser. Que la pel·lícula té poc guió, o sigui que serà molt més el que dius tu. Molt tenso, més, no? Claro, més tensió, més moments de guerra, de jaleo, que clar, realment pues, no pots.
I podríem comentar algo del tràiler, d'eixe tràiler. Jo crec que, mira, D'eixe xic, d'eixe protagonista. sí, sí, sí. Per que no ho sàpiga, algú vol comentar algo? Esteu parlant del que mira Bacamunt? No, el que riu. El que, enmig d'un bombardeig, mira Pacamunt i fa... Ai, que gràcia. Diu, ai, que divertit. Però- Anem a morir-nos tots. Però té que tindre algun sentit. Jo crec que s'ha escapat. Jo crec que l'ha No, llevat, home. Jo crec que l'ha llevat. L'ha llevat en la pel·lícula. Bueno, per a qui no ho sàpiga, estan enmig d'un bombardeig, s'escolta com està caient una bomba, Sí. tots els soldats miren cap amunt, assustats, i n'hi ha uno concretament que centra tota l'atenció de l'espectador que està rient-se. Però perquè és el primer que es gira. Bueno, pues fa igual, però sí que tira per terra tota No, però l'atenció. Jaume, és horrible com ho fa. Tio. És horrible. Jo crec que no. Que de fet vaig pujar a Facebook un muntatge los peores extras de la història i si I este estava home ahí com a, Ho vas posar tu, és veritat, sí. com a bonus track posava el soldado de Dunkirk. Però vas posar això sense haver vist la pel·lícula. No, però Perquè igual té un sentit que estigui mirant així. jo crec que està pel No, nas no, alt, jo, eh? de fet, mirant el tràiler estos dies per a preparar el tràiler així, és que no apareix, és la mateixa imatge, no apareix ja eixe L'han actor. borrat, Jo l'han crec que o l'han tornat a rodar o algo, però horrible. I en fi, no sé, jo crec que és una estrena que sent la primera podríem anar als 4, no? Que sempre prometem de que anem als 4 a veure podríem, una pel·lícula. Però ara mateix tenim que anar ja, no? L'estrena avui, s'estrena en mitja horeta. Ara, vinga, pues bueno, va. Apaguem i manem. Tens alguna que fer, Miguel? Anem ara? Jo no tinc res mai a que fer. Jo tinc que escoltar el programa de Pere, però... És veritat. Ai, és veritat. Pues que ningú vagi a veure Dunkirk sense escoltar el programa de Pere, quan acabes, te'n vens amb nosaltres. Una coseta més, Agarre el cotxe i pa allà. un últim detall. La música d'esta pel·lícula composa Hans Zimmer, també. Que pesat, tio, sempre. Create. Un col·laborador habitual d'este director i sembla que també nostre en la ràdio. Sempre en tenim en boca, este home. Pues amb aquesta estrena tanquem la sessió d'Antonio, Sí. ja que no la tanca ell. No, és que tenia un altre tema, però bueno, Després de em sembla més interessant per a una altra ocasió. A la següent. Parla-ho bé. Sí, sí. Pues amb aquest tancament de... Dunkirk, Dunkirk. que no m'hi el nom, al Teatubes 15 estem arribant al final, però, Però, recordem el que Dillo. ja han dit al principi. On va este home sense dir Veus res? com no havia que dir al principi per si cas? Molt bé, molt bé. Perquè sempre ens liem així a xerrar i l'hora... Jo faria ja 2 hores. Per a la temporada que ve, Pere, Mitja hora de cada uno? I ja està. Puja-li. n'hi haurà que parlar això. Sí. Perquè 2 hores poden ser ja massa. Li llevem mitja horeta a Pere del programa. O que posen música en valencià mentre nosaltres parlem. Claro, bé. Això no és mala. Una mescla dels programes. Mira, Així queda, que ahí queda. la No t'ho setmana, m'agradi jo un dia així. No, Ahí queda, això. Munta volumen. la setmana que ve estarem en el Teatuber 16, que posarà un punt i a part Aquesta aventura. aquesta El 1x16, aventura sin les rumbo. sèries, eh? Però que parem per a un mes. Sí, parem un de... Bueno, vacances no me n'anem. Per desgràcia. Per a dos. Però... El jefe acaba de dir que per a dos. Hasta octubres? Per a quan siga, però tornarem amb més ganes, amb més forces, Sempre, però bueno, això, les despedits ja seran la setmana que ve. Ara recordar-vos que la setmana que ve vosaltres feu el programa. Sí. És que Però esteu- vosaltres, Antonio, Calle i jo? O... No, vosaltres intenteu fer-lo algun dia, Ja, sí. ¿vale? No, el fa Marié i No, la resta És de... que esteu a l'altre costat, tant en les xarxes socials com en la ràdio escoltant-nos ara en el cotxe, o en el cotxe, o en la feina, O en la moto. En la moto, en la moto, si tens una bona moto, també tens ràdio, o si estàs passejant el gos, o el que siga. Molt bé, molt bé. La qüestió és enviar preguntes marroneres per a tot el programa. El tatubes arroba... No, el tatues arroba no. Posarem el mitjà de contacte del Jaume. Sí, a través de... Bueno, si esteu escoltant-nos i no vegeu les redes, per Twitter. Per Twitter molaria molt, sí, cert. Sí, estaria bé activar-lo. Jo crec que per Twitter podeu enviar-ho al Sí, Teatubers perquè no tenim que veure-ho. o al meu personal, perquè no n'hi ha que veure. O al código Bueno, el meu postal. personal és @jaumealbado. Està fet spam el tio ja, eh? I de Facebook? De Facebook és Jau Albado, Vale. J-A-U Albado. A través d'Instagram, Jaume Albado, també. Està fet Soc spam el poc, tio. poc original en els noms, però sóc fàcil de trobar. L'altra vella, el xicón, D'altra vella. Xico, en terres, eh? Sí, de vez en quan is d'allí, baixe, passe per la duana, que així faig el programa i torne. I pues, també, sí, no, a través del Facebook del Teatubers, en qualsevol de les publicacions que tenim, Però millor que... de les seccions. Això no ho veiem No, però a través de les seccions podeu entrar també al seu. estic mencionat Està mencionat. Ah, clar, en clar. tot. Sí. Efectivament. Envieu-me tot, o sea, però qualsevol merda que vos hi passe pel cap, Que s'animen, que s'animen. per enviar per a Calle, per a Antonio, per a Miguel, O per als a quatre. Pere, per als 4. En plan, Jaume, jo vull que li preguntes a Miguel Sí. pues, per què... Qual li medix?
Vale, pues Per exemple. Pues Antonio contestarà 35 mil·límetres. Qualsevol barbaritat, dica. I empalmar, Així que, xics, envieu tot, perfa, i la setmana que ve ens espera un bon programa fet per vosaltres. Adeu, Bon xics. fin de setmana. Vinga, ciao.